Muchas gracias, señora presidenta. Señories, esta setmana commemorem el 20 aniversari de la caiguda del mur de Berlín. S'encetava, a partir d'aquesta època, d'aquest aniversari, una nova era de llibertat i democràcia al món. També és cert que aquest món unipolar que va sorgir després de la caiguda del mur de Berlín va provocar la falta de regulacions de capital i s'ha demostrat del tot inviable. Necessitem una nova arquitectura internacional multilateral per a fer front a un món més sostenible política, econòmica, social i ambientalment. I per tant, això és un gran repte, i un gran repte que els valencians hem assumit en èpoques de la nostra sobirania. Els valencians som europeus des de fa molts anys. Hem protagonitzat etapes molt brillants de la història d'Europa, de l'Europa, la presència dels nostres papes, en la presència en el Mediterrani. Per tant, hem sigut protagonistes d'Europa. Desafortunadament, en la Guerra de Successió i la victòria dels Borbons i dels botiflers respecte als maulets i respecte a la sobirania del poble valencià, van perdre la nostra sobirania i la nostra capacitat d'influir en el món. En aquest sentit, el debat que tenim avui jo crec que és especialment substantiu, perquè de la reforma que es va fer de l'Estatut d'Autonomia de l'any 83 s'incorporaven alguns capítols molt interessants respecte a la nostra relació amb la Unió Europea, un marc en el que som presents i que l'anterior Estatut d'Autonomia no va contemplar, efectivament, perquè per una dictadura totalitària l'estat espanyol no s'havia pogut incorporar a aquest marc de civilització i de democràcia com era l'antiga Comunitat Econòmica Europea, actual Unió Europea. I davant aquesta presència en alguns títols importants de l'Estatut d'Autonomia, d'aquesta reforma de l'Estatut d'Autonomia, n'hi havia dues maneres d'afrontar aquesta regulació, amb ambició de mires, pensant en aquest món canviant, multipolar, sostenible, que hem d'anar construint, se podia anar articulant amb ambició o des d'una visió burocràtica reduïda i estèril. I és la que el govern valencià ha triat. I ho lamentem. Ho lamentem perquè creiem que els valencians es mereixem més i ens mereixem una articulació millor, sense anar més lluny com la que ha fet la Comunitat Autònoma de Madrid. Amb això ja ens haurem conformat, però no sé per què, quan el govern valencià enceta processos interessants i ambiciosos, com dir claríssimament que està a favor de la fusió de les caixes d'estalvis valencianes, o rectificacions interessants com la policia autonòmica, es manté aquesta visió burocràtica i reduïda respecte a lo que hauria de ser una ambició de l'actual Estatut d'Autonomia. Perquè haurem de concluir que des que s'ha aprovat la reforma de l'Estatut d'Autonomia del 83 no hem aconseguit ni una sola competència, ni una sola competència, i que, tenint en compte que podíem regular d'una forma ambiciosa el capítol de la nostra visió europea a través del Comitè d'Afers Europeus, ha triat l'opció més reduïda. I m'explicaré. El Comitè Valencià per a Afers Europeus no deixa de ser una nova canongia del govern valencià. Un organisme burocràtic designat pel conseller entre funcionaris del mateix Consell. No és el que necessita el poble valencià. I no dic que el govern valencià no necessita assessorament en matèria europea, que la necessita i molt, perquè aquesta regió europea és líder europea també en vulneració de disposicions de la Unió Europea. Són líders en infringir les disposicions de la Unió Europea i, per tant, el govern valencià necessita molt d'assessorament, però que s'assessore bé, que busque bons professionals, bons tècnics, però que no limite la nostra capacitat europea en un òrgan absolutament burocràtic sense ambició. Miren vostès, si aquesta és l'ambició que té este govern per articular aspectes de la reforma de l'Estatut, anem mal. Si se limita este comitè, el Comitè Valencià per a Afers Europeus, a unes funcions d'assessorament, de realització de jornades i seminaris, d'estudis específics, de formulació de propostes, que farà el conseller en els seus 12 alts càrrecs, doncs malament. No és aquest el camí que haurien d'haver seguit. I algunes comunitats autònomes ens donen lliçons de quin és el camí que s'hauria pogut seguir. Connectar amb la societat civil. Saben vostès el que és la societat civil? Pues jo crec que un govern
que vulgui treballar amb la societat civil. Tenim en la societat civil valenciana moltes entitats que podien haver-se incorporat i haver pogut comptar amb aquest comitè, i no només un òrgan administratiu i burocràtic. Senyories, pronte tindrem el Tractat de Lisboa en vigor. Finalment, el president antieuropeista de Txèquia ha ratificat el Tractat de Lisboa. I davant això ens podem preguntar, i els valencians què? Anem a continuar en el rànquing d'incompliments comunitaris? I hem de recordar-los que des de la Unió Europea s'ha fet procediments d'infracció per les seues males polítiques i vulneració de les disposicions que són llei d'aplicació directa al nostre territori. Llei de prevenció i contaminació de la qualitat ambiental, tombada per el Tribunal Superior de Justícia. Procés d'infracció contra les empreses mixtes de l'IPSA, que afecta directament el nostre model irresponsable d'urbanisme sense planificació i sense un planejament sensat. L'informe Auken és molt evident en aquest sentit, i no vull pensar què passarà si vostès vulneren la Directiva Europea de Televisió Sense Fronteres, com li vaig dir a la consellera, i que vaig reunir una resposta molt interessant. El comissari del Mercat Interior, el senyor McSherry, ho ha dit molt clar. Per tant, vostès han de posar les piles. Vostès han de posar les piles. I amb un organisme del conseller per a cantar-li les excel·lències al conseller, crec que no és suficient. Haver sigut més convenient buscar els agents econòmics i socials. Per tant, els diré que les nostres esmenes, i demanarem que les voten conjuntament, i ens haver agradat un consens, com hem aconseguit en la llei anterior, un consens per millorar el text i per anar a una postura més ambiciosa. Les nostres 11 esmenes, una acceptada, la més simbòlica, però ja està bé, tenen que veure la naturalesa administrativa de l'organisme, la seva adscripció a les Corts Valencianes. Considerem que un dels reptes és la correcta aplicació de la normativa de la Unió Europea al nostre territori, perquè està el principi de subsidiarietat, i el principi de subsidiarietat és un principi bàsic de la Unió Europea que així no s'està tenint en compte, i hem de recordar que la Unió Europea és un dels majors inversors, rebem moltes ajudes de la Unió Europea i seria un risc, i és un risc formidable, perdre aquestes ajudes si no fem el que hem de fer i si els processos d'infracció continuen en funcionament com per desgràcia tenim. Per tant, plantegem una correcta aplicació de la normativa de la Unió Europea, plantegem com un objectiu irrenunciable el Fermet. Sí, senyories, han oblidat vostès d'un dels objectius declarats més importants, com és el corredor de mercaderies pel Mediterrani, i, sobretot, fem ressò de lo que és la composició del comitè, on nosaltres donem cabuda a la societat civil valenciana. Per tant, senyories, jo crec que en aquest moment important per al devenir de la Unió Europea, important per al nostre poble, no podem celebrar el 20 aniversari de la caiguda del mur de Berlín amb una proposta reduccionista, una proposta burocràtica, sense ambició, que deixa a la nostra regió europea aïllada de lo que és les dinàmiques que s'estan produint en altres comunitats autònomes espanyoles i el que s'està produint en la Unió Europea. Per tant, consideren que és una mala llei, una llei que no està a l'altura del que necessitem, i per tant el nostre grup parlamentari ja els anunci que no podrem votar a favor. I a escoltar el debat, si vostès consideren que se podia incorporar alguna esmena i se podia arribar a alguna transacció, ens ho plantejarem. Moltes gràcies.